La dansa és un sistema dinàmic, no lineal, on un cos humà explora solucions estables i inestables en un espai-temps corbat. El tren aquell dia seria la ballarina, amb la seva capacitat de transformar l'energia i fent que un cos pesat es pugui moure ràpidament. Malament! Torna-hi! Torna-hi! Roseta, la funció d'ahir no estaves concentrada. El gran GT no va ser prou alt ni les cames prou horitzontals. Tot el teatre principal estava esperant aquell moment. M'anava acomiadant de la filla de l'aire que tothom volia caçar. M'agrada pensar que em vaig convertir en la filla del foc. Una ballarina caiguda, una dona trencada. Un moviment mal calculat pot fer-te perdre el control, però una preparació acurada vous permettra d'agir parfait. Para, però és que no vull ser una ballarina més en una companyia. Era com un ballet de l'impossible per deixar sortir un petit ésser que volia canviar el món.